Estàvem parlant precisament ara d'aquesta importància de l'educació per a previndre la violència contra les dones. Els convidem ara a que miren i a que escolten això. Em diu no parles amb ell, només em mira perquè vol. Em diu no penges eixa foto, jo sé millor que et queda bé. Al principi em feia gràcia, pensava ho diu perquè m'estima, però després vaig entendre bé que voler-nos controlar. No vull ser un ombra seva ni callar per fer-lo feliç. L'amor no fa por ni pena, l'amor em fa ser qui és. Brilla, chiquita, fort com mai, llum que hi té el teu propi Brilla, chiquita, fort com mai, no el deixes que et paren el Em diu perquè tens tants amics, si m'estimes queda't amb mi. Però l'amor no és una gàbia, és caminar junts, no al revés. Vull que em mira amb confiança, que respecta... L'amor no és controlar, l'amor no fa por ni pena, l'amor em fa ser qui soc. Brilla, xiqueta, fort com mai. I esta cançó que acabem d'escoltar està interpretada per Mireia Serol, que és alumna de primer de l'ESO de l'IES Hernández de Vilanova de Castelló. Anem fins a este municipi de la Ribera Alta, on està el nostre company Carles Peris de Ribera Televisió. Carles, molt bon dia. Estàs al costat de tota una artista. Bon dia, Juanma, bon dia, Clara. Un artistassa i, a més, deixeu-me que vos diga que canta com els àngels. Els alumnes del Col·legi Hernández de Castelló han preparat una cançó que s'anomena Brilla, per a este dia del 25è dia contra la violència masclista. Parlem amb una de les protagonistes, ella és Mireia Caerol, alumna de primer de l'ESO. Mireia, com va ser aquesta proposta de realitzar, de ser la veu protagonista d'esta cançó Brilla? Pues al principi era un altre projecte que me vaig voler presentar i vaig cantar una altra cançó, però després me van dir que si volia cantar una cançó per a la violència de gènere. Parlem d'aquest moment de gravar la cançó. Com va ser aquest dia de gravar aquesta cançó, aquestes estrofes que havíeu preparat? Pues era un dia que jo estava en classe i pues ens vam anar a casa d'una mestra a gravar la cançó. I jo la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. Va costar un poc, però va valer la pena. Vas estar nerviosa en aquest moment de cantar la cançó Brilla? Sí, estava molt nerviosa, perquè no m'eixia molt la veu, però després ja me vaig ir millor. Parlem amb una de les coordinadores d'aquest projecte Brilla. Ella és Aida Estrada. Aida, conta'm una miqueta com naix la idea de fer aquest projecte per a este 25è. Bé, doncs la idea inicial no era fer una cançó ni un videoclip. La idea que jo portava en ment era fer un xicotet spot que parlés i que denunciés el control de les relacions tòxiques en l'adolescència, i volia fer un xicotet vídeo. Però clar, Rafa, el meu company de projecte, estava fent un projecte diferent musical amb la classe de Mireia, va descobrir la veu de Mireia, teníem una cançó guardada d'un altre projecte que no va eixir, perquè sempre anem acumulant coses, i va dir això, ha d'eixir. Però clar, tenia també el meu projecte de l'espot, i no res, farem un matxembrat, ho combinarem tot i ha quedat una cosa molt guapeta, la veritat. Un projecte que, a més, no només és la classe de primer de l'ESO, sinó que quart de l'ESO també ha participat en aquest projecte, no? Sí, ells són els actors i les actrius que els ha costat un poquet perquè no és fàcil fer aquests papers, que a vegades no corresponen amb ells, però ho han fet molt bé, s'han implicat molt i ho han fet molt bé. Parlem amb aquests alumnes de quart de l'ESO que han sigut les cares protagonistes d'aquest videoclip de la cançó Brilla. Xics, com ha sigut aquest moment de posar-vos en escena i fer, com dia Aida, aquests papers que potser no vos representen massa? Com va ser aquest moment? Sí, la veritat que no és fàcil perquè, com ja ha dit Aida, no corresponen a nosaltres, però sols és un paper i ja està. Parlem d'aquest dia de gravació. La gravació s'ha fet així a l'escola Hernández o ha sigut per tota la població de Castelló? Pues va ser també per ací, per Castelló, però va haver un dia que també ens moguerem a Bonaire i gravarem un poquet per allí. Un projecte feminista. Tornaríeu a participar en un projecte com este, com el de Brilla? Sí, clarament, perquè estem orgullosos de poder representar a les dones que caien constantment i ens plena d'orgull.
Pues ja ho saben, aquesta cançó brilla, aquesta cançó que lluita contra la violència masclista durant el dia d'avui, durant aquest 25N. Gràcies, Carles, que soni molt i se brilla durant la jornada d'avui. Continuem parlant de violència de gènere